Uno. Aquí. Aquí está, prisión del doliente. Eso me falta hacerlo. Voy a hacer algunas cosetes de estas extra abans de nada pel... que puc pujar un nivell, eh? No, encara no. Falta 30... 30.000. I quan tinc... Que no tindré molt vegades totes. 30.000, vinga, va. Vaya pringao. Això per no res, eh? Per uns cucs. Són caminantes blancos o què passa? Llave del nivel superior de la prisión. Yepa. Cent vuitanta mil ànimes que tinc, eh? Ai, tio, els pantalons se'm posen malament. Cent vuitanta mil ànimes que tinc allí. Com mori per una tonteria. Que mira, és molt Passion Souls, però em trauré. La clau que ens han donat és aquesta d'aquí. Vale.
Com he pogut morir contra aquest gilipolles, tio. Gusta parlante, lamento. Ei. No soporto el sonido. No necesito salvación. Por favor, para, desista. Tu miserable lamento. Hello. Me'n recordo dels... dels de Dark Souls 1. Que tiraven les pedres al terra quan es trencaven feien els sons. No m'han donat runa, oi? Abre la verja de hierro del piso superior de la prisión de Doliente. Prisión... No del Doliente, sinó... De Doliente. Que són... Vas. Flipareti. Acabes de cridar els teus amics? Estava preparadíssim perquè sortissis. Hi ha més pisos cap a baix. Aquest a sobre, també. Només tenim... A part d'aquest, tenim dos camins, eh? I tu? Au. Bitxo asqueros. Fastigós. Però fastigós, fastigós. Aquest també s'obre. Continuo tenint, a part d'aquest camí que estic fent, dos camins més. Unes escales que baixen i un saltironet per un forat que baixa també. Ah, vale, ja és on soc. He anat un altre cop al lloc d'abans, no?
¿O no? Dóna'm la clau. Això ja ho tenia, no? Llama de tibia. Nativo en ser ceremonial que usa un cráneo de sepulturero como catalizador. Creo que puede crearse. Ah, és un consumible, per això. L'havia trobat. Ok. Ja he perdut el compte del número de camins alternatius que tinc, eh? Vale, aquí ja hi era. Aquí sí que hi ha ell. Allò no ho podia obrir. He pujat per aquí. He anat per aquí. I ha caigut això. Aquí tenim l'escala que baixa. Pinta com de clave, epa, ah no. Hola, ratata grossa. Això té pinta de ser el saltet aquell que podia fer. Per tant, oficialment és l'únic camí que hi ha. Això és una emboscada com una casa.
Atuendo ceremonial de los cornamentados. Aumenta enormemente la concentración. Regula el sueño y la locura. Vale, no tinc camí. Ara m'he quedat sense idees. I s'acaba el camí perquè hi ha el terra que es trenca, no? Aquí no. Aquí era el terra trencat. Si no és aquí, no és aquí i no és allí, doncs serà per allà. L'escala. Aquí hi haurà el forat. Sí. Això és el que acabo de veure. No era aquí y no era ilegal. El forat. Pero aquí venía. Por los perfumistas del reino. Los ataques liberan un polvo perfumado muy gélido. De vez en cuando los perfumistas emprenden viajes en busca de nuevos aromas y jardines. No ho pillo, eh?
Per aquí no hi ha res més que jo hagi vist. El mosquit, tio, el mosquit. On ha sortit? Llavors el camí és aquí. No hi ha més camí. El lamento del tio. No em queda. No, no, me he equivocado. A veure, noi, pensa. El primer de tot.
Tio, és que és... Cabrons, els putos mosquits, eh? És gros, a més. No he pogut perdre de vista, si està... Està just davant meu. Necesita el lamento. La porta aquella que he trobat abans. Notat per aquí baix el puto mosquit una altra vegada. Vale, anirem des de l'entrada cap a la dreta. No sé, tío. Tota la dreta, tota la dreta.
Jo hi he vingut, però des de l'altra banda. No hi havia res més. Ja, cap a la dreta. Sempre a la dreta. Cara se va bé. Dreta, dreta. Sap tironeta, va bé. I hem arribat a la... Tiraré pel forat d'aquí. Tiro aquí. Només em falta tirar-me. I a l'altra porta tancada. Mai si deixa d'aquí alguna cosa, eh? Això és nou. Això és nou. Jo. Anirem per ordre, eh? Uau, uau, uau.
Vaya fail, la daga en salto. Coño, pensaba que aquí no me tocaría. No hi ha més camí, oi? És el fons del pou. I aquí dalt? Potser tampoc no he anat aquí dalt. Sí, aquí sí que hi ha anat. Vale, on vull anar jo és aquí baix. Aquí no. És... Però on era? Ja m'he perdut. Aquí, aquí, aquí. Una. Més runa. Ai, més runa. Un farol de piedra que fue tallado con forma de cabeza humana lamentándose, con una mirada perdida que emite los haces de luz. Si se equipa en la mano izquierda, ilumina mejor el área circundante.
Estic sense curacions. Estem a l'altra banda. Anem a l'altra banda, però no hi ha res més. Falta el jefe, no? Pensava que aquí... Si m'il·lum... si... hi ha algun secret o mirant amb això? Més que va bé, és que hi havia. Més celda de tortura... Gent de 1.000 runes. Vai, cabró. Rodo com un gos d'infront. No és de res això, no? Jo tampoc... Per aquí... you
Això, si ho carrego, fa algo. Ni idea de què collons passa amb aquest crit i... No em deixa sortir, això és que no m'he passat la masmorra, eh? No em deixen sortir teletransportant-me. Vale, al menos he trobat la porta d'un. I el crit aquest em provoca com terror o alguna cosa així. Ai, sí, el cavall, claro. No, aquí no. No volia anar aquí.
Cap aquí volia anar. No pots passar. I tenim jefe. Dos mans i let's go. No hi ha... Sí, sí que hi ha estàtua, molt bé. Sense por, llavors. Doliente. Hola, amigo. Vale, el bo és el de la... El de la... Ah, no, tots tenen làmpara. Coño. Au! Bueno, bueno, t'he fotut unes hòsties que flipes, xaval. I ara què? Puc fer una maledicció a sobre? Tu, tu, ets tu, el de vermell. Oli! Oli, un cop més! Ara! Màscara de doliente. A veure... Màscara de piedra con una arrebatadora expresión del lamento. Úsala estando sin ropa para transformarte en un doliente. El cambio solo puede deshacerse con la muerte. Usar esta máscara tras transformarse hace que la cabeza aumente de tamaño. Esta transformación se corresponde con el estado de los moradores del paraíso, por más que en la torre tratasen de negarlo y ocultarlo al mundo. En su necedad, veían la auténtica dicha con profundo temor. Bueno. Ha costat, però ho he trobat.